El que més m'agrada de la feina que faig és el tracte amb la gent. De Reempresa ajudes a aconseguir els projectes personals que tenen la gent, venen aquí amb unes il·lusions, amb unes ambicions i el que intentem és ajudar-los a aconseguir-les. Les tres característiques que potser més identifiquen la feina que fem els tècnics de Reempresa són confiança, empatia i valor. Estic orgullós de formar part d'un centre local de serveis a les empreses. Reempresa és un programa amb uns valors, amb una missió, amb uns reptes admirables, dels quals em fa sentir orgullós formar-ne part i està molt ben estructurat, molt ben pensat i amb un equip que està molt involucrat amb aquest objectiu.